Doncs moltíssimes gràcies als i les ponents per estar en aquesta taula de la mossa, que és d'agrair. Avui presentem un llibre que és una antologia d'un dels tres grans llibres de Maurí, de la trilogia que va escriure. Aquest és el segon, que és La Revolución Española, de la Revolución de la monarquia absoluta a la revolució socialista, que amb Llibre del Pere hem publicat junt amb els articles inèdits i publicats per primera vegada, que són uns articles escrits en català per Joaquim Maurín. Per presentar aquest llibre i entrar, aprofitar-ho com a pretext per parlar una mica de les idees de Joaquim Maurín, tenint en compte que, a més, aquest any fa 50 anys de la seva mort, el 1973 a Nova York, a l'exili. Contem en primer lloc amb la Laia Facet, que és membre d'Anticapitalistes i és també de la redacció de Viento Sur, una revista que recomano moltíssim llegir religiosament. També contem amb la Laura Vega, que és membre del Centre d'Estudis de la Unitat Popular i del Secretariat Nacional de la CUP, i contem també amb el Gerardo Pisarello, maurinista a ultrança, diputat dels Comuns al Congrés i membre de la mesa. I per últim, servidor, que soc membre de Verds pel Demà i coeditor de l'antologia. I volíem començar fent una sèrie d'intervencions destacant diferents aspectes. Després obrirem el torn de paraules i farem una mica de debat aquí a la taula. I començarà el Gerardo, que tocarà els aspectes biogràfics de Maurín. Bé, molt bé, moltíssim. Se sent? Sí, no? Bé, moltes gràcies. Jo, abans de tot, voldria agrair a la gent de Tigre de Paper i a l'Albert per la iniciativa de treure aquest llibre, perquè jo crec que en aquests temps després del triomf del Milei, que sembla que s'obre al món una nova onada de la ultradreta global, molt perillosa, més violenta encara potser que l'anterior, jo crec que aquest llibre sobre el Joaquim Maurín i del Joaquim Maurín té elements que ens ajuden a pensar el present i sobretot com organitzar-nos i com lluitar i com plantar cara als temps que segurament es poden venir. En part amb angoixa, s'ha de reconèixer, amb molta angoixa, però jo crec que també sense por, que és el que és important. Aquest llibre, com ja ho deia una miqueta l'Albert, es produeix en el context de diversos aniversaris que són com contradictoris. Són 50 anys, per exemple, del cop d'estat a Xile contra Salvador Allende, 200 anys de l'assassinat brutal de Rafael de Riego el 1823 contra l'absolutisme de Ferran VII, però també 150 anys de la proclamació de la Primera República Espanyola, que va ser un fet que va enlluernar a tota Europa i que va ser inesperat i va mostrar que allò que de vegades sembla inesperat també és possible. I també m'agrada, i em sembla bastant simbòlic, que la presentació d'aquest llibre es faci aquí a la Model, perquè la Model és la presó on el mateix Joaquim Maurín va estar tancat mentre s'oposava a la dictadura de Primo de Rivera. Com sabem, és una presó pel que va passar bona part de la resistència antifranquista d'aquest país, és el lloc on es va executar a Salvador Puig Antic, però també és el lloc del que Joaquim Maurín va intentar escapar-se diverses vegades, finalment ho va aconseguir, i també és el lloc on, no ens oblidem, fa uns anys es va fer un concert meravellós on es va cridar molt alt i molt fort "Los Borbones son ladrones". Per tant, dins d'aquesta contradicció em sembla que reflecteix molt bé la importància del llibre i els temps que estem vivint. Em sembla important que sigui un llibre que recupera sobretot el jove Joaquim Maurín, perquè crec que el que necessitem és aquesta determinació i aquesta energia que tenia sobretot el jove Maurín, l'energia necessària per no rendir-nos i per pensar en calma en els moments més durs, com deia abans, com ens organitzem. I des d'aquest punt de vista també celebro
que jo sigui el més gran d'aquesta taula, això és una bona notícia, i acompanyat per companyes i companys que admiro molt, a la Laia, a la Laure i a l'Albert, que en realitat el maurinista de la taula realment és l'Albert Portillo, en estil, amb determinació, i per sort també crec, sense voler exagerar-ho, però estic convençut que tant la Laura, la Laia com l'Albert formen part d'una nova generació que també, diguem-ne, tindrà un paper important en el que es ve, no? Jo aquí soc de la rereguarda, diguem-ne, del que està passant. I llavors crec que és una bona ocasió, al meu parer, per discutir dues coses, no? La primera és com és possible que la pràctica i el pensament emancipatori peninsular puguin donar algú amb la creativitat i amb la lucidesa a un Joaquim Maurín. Com pot aparèixer un personatge com Maurín? Primera qüestió que jo crec que és interessant. I la segona qüestió, òbviament, quines són les lliçons que nosaltres podem extreure avui de la teoria i de la pràctica de Joaquim Maurín, d'un marxista obert, d'un marxista republicà, reconegut, evidentment, per la gent que ve de la tradició del punt, però no només. Jo estic pensant ara en Toni Domènech, Paco Fernández Boey, que sempre es referien al Maurín com un dels pensadors marxistes més importants de la península. I apunto algunes qüestions molt ràpides que a mi em semblen interessants. Primer hi ha una cosa de seguretat d'origen del Maurín, això que deia l'Anabel Monzón, que és una mena de Cristina Fallarás maurinista, la vaig conèixer a l'Ateneu de Madrid fa un parell de setmanes, boníssima. Ella és també aragonesa, i explica molt aquesta seguretat d'origen, l'entorn familiar que tenia el Maurín, l'entorn geogràfic en el que va créixer, les amistats, i això es nota en la manera que té de pensar, d'afrontar, diguem-ne, la realitat. La seguretat de Maurín té molt a veure amb aquesta seguretat d'origen. Clar, evidentment és una seguretat d'origen que es produeix en un context, diguem-ne, en un entorn molt vinculat al que és, d'una banda, el republicanisme, diria jo, arrauxat aragonès de la seva època, i la tradició del republicanisme federal, intransigent, llibertari, lligat a figures com les de Pi Margall, la de Ferrer i Guàrdia. És a dir, és un personatge de l'Alt Aragó, altaragonès i català. Aquí és on apareix un personatge com a Maurín. És un personatge que admira a Joaquim Costa, un personatge arraujat, que s'hi oposa frontalment a la primera restauració borbònica, que odia la monarquia, que odia a l'oligarquia del seu temps. Maurín llegeix a Unamuno, un altre basc, rabiós, que sempre en aquella època, quan Alfons XII el persegueix, mai no m'oblidaré aquella frase d'Unamuno, quan l'envien empresonat a Fuenteventura, que Unamuno diu no és Alfonso XII quien me persigue, soy yo quien le persigue a él, Tenia aquesta cosa d'aquell Unamuno, hi ha molts Unamunos, però bueno. I després ja dic, el federalisme intransigent, el federalisme libertari, que venia, com dic, de Pi Margall i de Ferrer i Guàrdia, i després les professions de Maurín. Maurín ve de casa bona, però ell finalment és un profe, és un mestre, és a dir, es dedica molt tempranament al periodisme, i llavors aquí aprèn un tipus de pedagogia que és una pedagogia política molt directa, molt clara i molt contundent. És professor de geografia i història. Clar, un cop que tu ensenyes geografia i història a un liceu, és molt difícil que et vinguin després l'estalinisme des de Moscou a dir-te aquesta és la línia que s'ha de seguir en un moment. Això ja ho he estudiat i sé molt bé com va la cosa aquí. És un republicà, per tant, esperonat també després per un fet molt important, que a la nostra època malauradament no existeix, però és que després de la Primera Guerra Mundial esclata al món un moviment d'ascens de les classes treballadores, de la mobilització de la classe treballadora impressionant, amb revoltes, amb revolucions globals, que això modifica totalment a Maurín. Ell viu la gran vaga del 1917, viu la revolució d'octubre del 1917, i això el transforma. Això transforma el pedagog i el mestre republicà, llibertari, federalista, antimonàrquic, primer en un sindicalista que s'acosta immediatament a la CNT i després en un activista de partit, fins i tot. En un activista de partit. Per què? Perquè ell veu que aquest ascens brutal que es produeix de la classe treballadora, la classe treballadora per ell és la classe obrera, per ell és també la pagesia, són els camperols i les camperoles,
que són les que poden protagonitzar allò que ell anomenarà una revolució democràtica i socialista, no? És a dir, que no només es plantegi el tema de les grans conquestes de les llibertats públiques, sinó la democratització de l'economia també. I aquí, efectivament, Maurín es transforma, es converteix en un sorelista dins de la CNT. Això vol dir que queda molt impactat per la figura de Sorel i la importància de la vaga general com un instrument de transformació social, i es converteix en un bolxevic, no? Era un llibertari, però es converteix en un bolxevic leninista, però en un bolxevic que, igual que el Lenin, en un moment de la seva vida quedarà molt preocupat per la deriva que comporta l'estalinisme a la Unió Soviètica. Per tant, és un bolxevic que no queda a les ordres del Partit Comunista de la Unió Soviètica, no? Això és un camí que fa Maurín, perquè Maurín aquí passa, no només és un dirigent sindical important en la CNT, és un dirigent important en el Partit Comunista d'Espanya quan es funda el Partit Comunista, no li acaba d'agradar això perquè el troba poc arrelat, és un dirigent important en la Federació Catalano-Balear del Partit Comunista i és un dirigent important després en la creació tant del Bloc Obrer i Camperol com del PUM, no? És a dir, que va fent aquest camí, però jo crec que la part interessant és aquesta, no? I aquí és on apareix, em sembla a mi, el Maurín més filós, el Maurín més punyent, molt més punyent que quan era jove, no? Aquí és quan comença a semblar-se a l'Albert Portillo una mica al Maurín, i sobretot se sent molt recolzat per aquesta mobilització obrera, camperoles, per les grans revoltes que s'estan produint. Aquest Maurín no dubta. Hi ha un article que veureu al llibre que és impressionant, que és un article sobre Trotsky i Hamlet, i Maurín és duríssim. Trotsky va adoptar com Hamlet, mal. Pi Margall va adoptar com Hamlet, mal. Riego en el seu moment va adoptar perquè havia d'haver executat a Ferran VII, no ho va fer, mal. És un Maurín amb una confiança en si mateix i amb el que es pot fer que realment és impressionant, no? I aquí ell considera que el primer que s'ha de fer és organitzar aquests sectors de la classe obrera, de la classe camperola, de la manera més democràtica possible, de la manera més autònoma possible, no dirigida des de fora, no? Molt connectat amb el que eren les arrels, diguem-ne, locals. Ell sempre està pensant des de l'Alt Aragó i des de Catalunya, però té Espanya al cap, no? És la península, l'àmbit de transformació, és un iberista, igual que Pi Margall en aquest sentit, no? I llavors es dedica a això, no? Jo hi ha un capítol que no el vull obrir aquí, però que és interessant, el vincle, per exemple, entre Joaquín Maurín i marxistes com José Carlos Mariátegui al Perú, no? Que són molt semblants amb això, amb la idea d'una creació pròpia, que no pot ser imposada des de fora. I ho fa amb un programa que és un programa molt senzill. Jo m'imagino que la Laia i la Laura parlaran sobre això, jo no vull dir-ho, però si ens fixem, el que està plantejant el Maurín, separació, església i estat, drets de les dones, igualtat per les dones, l'alliberament de les nacionalitats opreses, com es deia en aquell moment, la democratització de l'exèrcit, la reforma agrària i després al final les nacionalitzacions, és a dir, el control públic de l'economia. Aquest és el programa bàsic, diguem-ne, que ell considera que és el que s'ha de defensar en aquella època i que s'ha d'organitzar el moviment obrer i camperol sindicalment i després també d'una manera, diguem-ne, de partit, no? Buscar instruments polítics que permetin això. I finalment, què passa? I això és el que em sembla important i amb això ja aniria tancant. Clar, aquest és el Maurín de l'any, diguem-ne, quan es proclama la Segona República, dels primers anys de la Segona República. Quan Maurín detecta que la reacció comença a obrir-se camí a Europa, no? Quan els Milei i els Melonis de l'època comencen a sumar nas, aquí Maurín, evidentment, pren nota, perquè sent que aquesta ofensiva pren nota i diu, home, la unitat ha de ser més forta que mai, sobretot la unitat de les classes treballadores. No està tan preocupat per la unitat de partit, sinó la unitat per sota ha de ser més forta que mai, perquè es ve, ell veu el que està passant amb Dollfuss a Àustria, veu el que està passant amb Mussolini a Itàlia, i llavors a la revolució d'Astúries del 34, ell defensa l'Aliança Obrera, diu la CNT ha de ser-hi, i la CNT hi és. Astúries sí, no és després a Catalunya, no és quan es produeix això a Barcelona, però el Maurín aquí sí que hi és, i comença a veure, està preocupat per això, i jo crec que això és el que determina tota aquesta etapa de la seva vida, fins al punt
no ja només com a dirigent polític, el Maurín acaba sent diputat a les Corts Espanyoles, acaba anant al Congrés com a candidat del Front d'Esquerres de Catalunya, del que era el Front Popular, diguem-ne, a l'àmbit estatal, i quan arriba allà, doncs l'últim que intenta fer és això, és a dir, com fem per moure'ns al màxim a l'esquerra possible, i això en aquella època significava no estar amb Azaña. Azaña li semblava que era un personatge que frenava la possibilitat d'aquest canvi, era un republicanisme que no entenia el que estava passant, era partidari que un socialista, en aquest cas Largo Caballero, fos efectivament qui presidís la república, era favorable, diguem-ne, això, i com mantenir la màxima unitat possible. Clar, quan Maurín estava amb això, estava advertint que la manera de desactivar el creixement de la ultradreta eren polítiques al màxim a l'esquerra possible, no? O sigui, que es prenguessin seriosament el que significava aquest programa democràtic o socialista i que alhora cerquessin la major unitat possible, sobretot la unitat per baix, és quan Maurín cau empresonat. Quan va a Galícia, fa un viatge a Galícia, l'any 36, els seus companys i els seus companys diuen que no hi vagi, ell hi va igual, comet com un error de manca de previsió que era impensable en un dirigent tan experimentat com ell, cau empresonat i són 10 anys a la presó, després aconsegueix sortir, marxa a l'exili, s'acaba el Maurín amb una participació política forta. Però bueno, Déu-n'hi-do el que ens deixa allà, quantes coses que veiem allà i que jo crec que mantenen, diguem-ne, una enorme actualitat. La principal, sens dubte, aquesta confusió de Maurín amb el poble, amb les classes populars, que fa des que era un mestre republicà fins al moment en què cau a la presó. Maurín en això és com el Salvador Allende, com el metge xilè que es polititza, confonent-se amb la gent del comú, amb la gent treballadora xilena, no és una vanguardista que miri les coses des de fora, i el Maurín, diguem-ne, també té aquesta impronta. Jo crec que els reptes que ell plantejava continuen sobre la taula, el programa bàsic aquest del socialisme democràtic o de la democràcia socialista que plantejava Maurín, hi hauríem d'afegir 4 o 5 cosetes, però els signaríem avui mateix, com deia abans, i vaja, jo per acabar, diguem-ne, aquesta primera intervenció, a veure si després ens dona temps per dir més coses, sens dubte crec que el Maurín costista, que seguia a Joaquín Costa, avui estaria obsessionat amb la crítica de la monarquia borbònica, tindria molt clar que la monarquia és una peça més del conjunt de forces militars, judicials, eclesiàstiques, financeres, etc., que permetin una forma de domini. El Joaquín Maurín Pi Margallà, antimilitarista i internacionalista com a Pi Margall, segurament el tindríem, òbviament, aixecant la veu contra la massacre a Gaza, contra el que està passant a Palestina. Segurament el tindríem posant un ull al sud global, perquè Maurín, igual que Pi Margall, tenien un interès especial també en Amèrica, i consideraven que el que passés allà tindria moltes repercussions amb el que pogués passar a la península. I per tant entendríem molt bé que la nova ultradreta que tenim aquí i que tenim de l'altre costat són el vell partit de los encomenderos, que ja venen de 1492 amb un model determinat i que per tant prestar atenció al que està passant, diguem-ne, des d'aquest sud global és una cosa important. I finalment, crec que una cosa, potser en l'època de Maurín, potser les dues diferències, i amb això sí que acabo, les dues diferències importants seria que hauríem de fer una reflexió. Primer, que nosaltres no ens trobem en una època d'ascens revolucionari, això és clar, ens trobem en una època de refluxe molt complexa, ens trobem amb moltes mutacions dins del que són aquestes classes populars, aquestes classes treballadores, aquestes que, és cert, com diu Maurín, han de ser una peça fonamental, segurament la peça central de qualsevol procés de democratització, però que estan enmig també, o estem tots plegats enmig d'un canvi de subjectivitat després de 4 o 5 dècades de neoliberalisme que ens obliguen a fer un pensament. No podem donar per fet
que aquestes forces estan, diguem-ne, ja preparades per fer aquest salt que pretenia Maurín. No sé què hagués dit Maurín després de les eleccions d'Argentina, veient que una bona part de les classes populars, del jovent, etc., ha votat un personatge que conscientment defensava un programa reaccionari d'aquestes característiques. I en aquest sentit, per això, jo crec que nosaltres avui, més que maurinistes en aquest sentit, som més benjaminians, és a dir, entenem que hi ha un cicle difícil, però igual que Benjamin, pensem que fins i tot quan sembla que hi ha coses que no són possibles, s'ha d'estar oberts a allò indeterminat, perquè el que de vegades sembla que no és possible és quelcom que triga una mica més en arribar. Aquí ho deixo. Per què? Hola? Sí? Vale. Bones. Ens estem redreçant. Jo el que voldria fer és aprofitar i donar les gràcies a Xavi Milian, al Rox Bla i també a l'Albert, perquè crec que és molt important la recuperació que s'està fent juntament amb d'altres persones, com tots aquests teòrics que d'alguna manera havien quedat, sobretot dins dels espais de l'esquerra, especialment, que és el millor, dels espais d'alliberament nacional, molt oblidats i que crec que sí que encara, una mica com Fernand Navas, encara poden ser de molta utilitat. El que voldria centrar és en alguns dels capítols que s'han recollit aquí, que han traduït al català. Es pot llegir un repàs històric fet per Maurín centrat en els moviments i conformacions de les aliances de classe en pugna, del programa polític nuclear que, per tant, ell destila d'aquestes aliances que s'han anat donant històricament, la conformació específica del feixisme, que ell ja comença a llegir en un moment determinat previ, diguem, alguns anàlisis històrics que s'han fet posteriorment, tot i que actualment es tornen a recuperar. Jo crec que l'obra d'Ucelaya aquí ha sigut interessant, com ja hi havia idees de protofeixisme d'una manera prèvia al que seria posteriorment, en 36-39, i una mica pensant des d'aquí el llegat de Maurín. Per què aquesta lectura i no una lectura com més central de la seva feina o del que ha escrit el Boc i de més? Primer perquè crec que un dels problemes que hauríem d'afrontar des de ja és que no hi ha un anàlisi de classe seriós, que sigui capaç de mirar en termes històrics i que per tant plantegi que per molt que ara en concret no puguem veure una lluita de classe específica i organitzada en organitzacions de classe purament, això no vol dir que no hi hagi lluita de classes, això no vol dir que no hi hagi unes classes en pugna, si no ens portem a lectures que poden dir perquè estan votant malament els obrers o coses similars. I crec que això forma part també que hi ha una desorientació absoluta en termes de programa. La idea que hauria d'haver-hi un programa de mínims o de màxims, ara mateix m'és igual, que es plantegi de manera ahistòrica, crec que no és pròpia del pensament del Maurín, crec que no és pròpia d'algú que es vulgui anomenar, amb tot el que voldria dir això, socialista o comunista avui dia. I també pensant en que precisament per sortir de lògiques que siguin fatalistes o mecanicistes hem de poder veure com, una cosa de les que ell destacarà constantment, el fet que no s'hagi donat aquesta revolució democràtica encara ara té coetades en els moments actuals, que és el que intentaré lligar al final. Tot això si em dóna temps i no em perdo pel mig. Per tant, faré una cosa que no és el meu, que és com un repàs històric en base a ell, són quasi tot cites, però per tant no estaré dient tot el rato que són cites, amb la idea que després ho puguem enllaçar una mica més políticament en el moment actual. En cap moment Maurín abordarà una anàlisi de classe estanc, sinó que ho farà, i no només en termes econòmics, sinó que ho farà a través dels diferents moments que hi ha de conformació de classe en termes de classe treballadora, especialment entorn a les diferents revolucions que ell situa. Ell analitza des del principi que el triomf de l'absolutisme es va aconseguir més que perquè la burgesia i la pagesia, com a classe sense privilegis en el règim feudal, donessin suport, sinó precisament per una potència que ja era pròpia del règim feudal, que era l'Església. D'aquesta manera planteja que l'aliança amb la monarquia es veu absolutament subjugada per l'Església i que, per tant, la posterior conformació d'una burgesia sempre serà d'una manera impotent. És a dir, la idea que es té, i que a més no és només pròpia de Maurín, que la burgesia hauria de dur a terme la seva pròpia revolució democràtica, en el cas de l'estat espanyol es veurà capada en tant que es manté d'alguna manera aquest règim semifeudal a través d'una potència eclesiàstica. Posteriorment. Maurín escriurà que la burgesia nacional, de fet, que s'havia conformat vivint del colonialisme, mancava de l'impuls fecundant dels esforços platòrics. La vida, per ells, lluny de ser llavors un pas cap a un demà saturat de possibilitats, era un càstig ple de tortures.
Però aquesta impossibilitat de derrocació de l'Estat que es dona per part dels territoris sotmesos, la via que es va donar va ser el desmembrament, és a dir, que totes les colònies van decidir independitzar-se i no va haver-hi com una conjunció per derrocar aquest estat. En paraules de Maurín, això no es tractava d'una guerra entre nobles d'un bàndol i d'un altre, sinó clarament d'una batalla a mort entre el feudalisme i l'estat popular. La disgregació era l'únic camí quan no hi havia cap manera d'enderrocar l'estat. Hem de pensar que en aquell moment les revolucions atlàntiques il·lustrades de finals del segle XVIII, sobretot l'estatunidenca, la francesa i l'haitiana, van vehicular per primera vegada de forma global la reivindicació de la igualtat política entre els homes, que eren els homes posseïdors d'uns drets naturals pel sol fet d'haver nascut. Aquesta idea d'homes, que llavors feia només referència a l'individu lliure en un món d'esclaus, europeu o d'origen europeu, de gènere masculí, propietari i sovint cristià, va ser un clam que, com diu Fradera, es va interpretar i es va entendre a les colònies d'una manera diferent. És a dir, que va haver-hi una disputa per la idea de qui era l'home que havia de ser adherint-se a aquests drets i de més. És una cosa que també veurem posteriorment, que reivindica Robespierre en diferents discursos i que Marx va fer d'una manera molt crítica sobre la qüestió jueva, com sempre hi havia hagut una circumscripció específica del que havia de ser l'home que podia aspirar d'alguna manera a aquests drets de ciutadania. En aquest sentit hem de pensar que les formes que va haver-hi de control legal a les colònies eren necessàries precisament per aquestes formes d'expoli. Les constitucions, que en aquell moment s'anomenaven duals, deixaven el govern de les colònies deliberadament fora de la idea de drets. Llavors, a partir d'aquí, no s'atorgava mai com una carta específica que poguessin regnar-les i es feia una sèrie de lleis especials, les quals, a més, no s'arribaven mai a aprovar. Això és important perquè, d'una banda, va haver-hi tota una sèrie de revolucions que, com diu Maurín, van poder conjugar no només una determinada burgesia que estava fent una idea democràtica, sinó també que tenien el que en aquell moment entendríem com cases subalternes que s'hi adherien precisament pensant que podrien disputar aquesta idea d'homes i perquè precisament aquesta burgesia que havia sigut parasitària, havia sigut colonial, s'havia vist desprovista de les fonts d'ingressos. Això en què es tradueix? Que a l'estat espanyol el creixement de la burgesia industrial es dona d'una manera molt descompensada respecte a la resta d'estats europeus. Això significa, i ella ho anirà analitzant en diferents moments, que sempre hi ha dos pols. Una burgesia agrària que acostumarà a tenir el poder i a poder fer determinades aliances i uns petits moments de pugna en els quals la burgesia industrial, a vegades en contra, però molt breument, després evidentment sempre s'aliarà amb les classes dominants, intentarà com anar-se situant. És a dir, que no va haver-hi un creixement econòmic i per tant no va haver-hi una construcció de classes que puguem assimilar a les que es van donar en altres països d'Europa. I per això són coses que hauríem de tenir en compte a l'hora d'analitzar els moments les conformacions de classe actuals. La correlació de forces interna a partir de la pèrdua de les colònies i d'aquesta burgesia industrial va ser constant, i el sistema econòmic estatal és definit, per tant, per part de Maurín com el d'una semicolònia per part de l'Estat respecte de les grans potències imperialistes, mentre a l'Estat precisament hi havia aquesta dualitat de capitalisme industrial i capitalisme agrari. Llavors parla de com en la Revolució Espanyola del 68-74, que s'inicia amb una aliança entre la burgesia, el partit militar i el suport del moviment agrari derrocant la monarquia, l'estamatització posterior de les classes de la petita burgesia queda ja escindida de la burgesia nacional. Això serà important perquè Maurín constantment intenta veure també quin és el paper de la petita burgesia en els diferents processos revolucionaris. És a dir, que anirà veient si intenten en un moment determinats apropar-se al moviment obrer o liderar-ho, que de fet serà una cosa que passarà en diferents moments, especialment, i serà molt crític com ja s'ha apuntat, amb el sindicalisme anarquista, precisament per la seva manca de programa, però també en com precisament aquesta petita burgesia constantment, una vegada rere una altra en termes històrics, acabarà fallant a el que hauria sigut com la seva idea de democratització, precisament per la por a que hi hagués un aixecament que no poguessin controlar per part de la classe treballadora que se'n venia conformant al llarg de totes aquestes revolucions. Al 68, després de la proclamació de la República, sortiran per tant dos centres que determinaran el pols revolucionari durant la resta de dècades posteriors, que seran Andalusia i Catalunya. Ambdues, a més sempre, des d'un impuls democràtic. La primera en termes de repartiment de terra, que com hem dit ja també formarà part del seu programa per sempre, i en el cas català sobretot per una major autonomia política. O sigui, jo crec que era interessant perquè bàsicament és una mica trist com és tan fàcil fer d'una manera com a mínim mecànica certs aclaraments.
En tot cas, hem de pensar que totes aquestes dues s'unien precisament amb l'objectiu compartit d'aquesta petita burgesia amb acabar amb el poder eclesiàstic, que també formarà part d'aquest programa. Per tant, així s'establiran una mica els 4 punts del que Maurín determina com la revolució democràtica: la repartició de la terra, l'estructuració federal, la separació de l'Església i l'Estat i la destrucció de l'Estat monàrquic. Tanmateix, efectivament, la petita burgesia no va transformar l'aparell de l'Estat. Per tant, es van aguditzant l'antagonisme entre els interessos de l'Estat i els interessos de la nació. La nació que hi defineix com les forces productives que pugnen per una nova estructuració de les forces de producció. El govern republicà petit burgès no va comprendre d'alguna manera el que era el poder de l'Estat, és a dir, que va fer canvis de caire polític, a més no especialment profuns, però mai no va canviar el tipus d'estructura. En tant que no es canviava el tipus d'estructura, va acabar recolzant-se efectivament a les mateixes estructures que s'havien utilitzat prèviament per part del règim feudal i per part del règim absolutista. Per tant, i d'aquesta manera va acabar ofegant també les possibilitats mateixes que tenia la república de ser defensada per aquelles classes que havien recolzat en aquell moment aquesta petita burgesia, aquelles classes subalternes que havien recolzat a la burgesia per situar-la aquí. És a dir, que l'intent de manteniment d'una república controlada va significar la mateixa mort de la pròpia república. Passant més endavant, el 19 veurem com la patronal catalana, després de les jornades de la canadenca, de la vaga de les 8 hores, aquí és on fa, crec, i alguns autors han plantejat, i Maurín d'alguna manera també ho treu, hi ha un lockout de 84 dies que arrasa amb les queixes de resistència del sindicalisme, hi ha una repressió fortíssima, els pistoles al carrer, i el que precisament trobem és com unes forces reaccionàries encapçalades per la burgesia en un moment determinat decideixen que l'Estat està sent massa tou. I llavors es comprenen funcions que li són pròpies de l'Estat, com és la defensa de la propietat. Per què és interessant? Doncs perquè tenim desocupa avui dia aquí. I per tant, crec que és interessant que puguem veure com en moments determinats, quan es considera que l'Estat està sent massa tou, pot haver-hi formes que, encara que no siguin estrictament feixisme, es comencin a estructurar per prendre-li determinats poders que són propis de l'Estat, que li formen part en la seva configuració més pura, en aquest. I a la vegada hem de pensar, que això també ho veurem ja en Primo de Rivera i que es veurà posteriorment en la configuració del feixisme, que tota l'arquitectura liberal contrarrevolucionària del segle XIX es basa d'alguna manera en l'existència de l'estat-nació per se. I això vol dir que és des d'una posició que és històrica, que té un mite fundacional únic i estanc, i que per tant la configuració radical d'aquest nacionalisme pot donar efectivament que hi hagi una configuració de feixisme específic. Això és una reducció molt gran ara mateix, però crec que és important perquè precisament serà Maurín qui, quan vegi la seda, plantegi com, és una alerta important, el fet que el que plantegin sigui la defensa de la propietat i el catolicisme. Doncs bé, prèviament, amb el que seria la dictadura de Primo de Rivera i justament, precisament com a reacció al moviment obrer que havia conquerit aquestes 8 hores, ja podem començar a veure com hi ha una forma de feixisme i una forma de nacionalisme espanyol que es situen des d'aquest lloc, és a dir, que reaccionen contra un moviment nacionalista català, que en aquell moment és de caire autonomista, i que reaccionen contra una classe obrera d'aquesta manera, i que des d'aquí comencen a prefigurar una forma una arquitectura que ja dona, diguem, un sèrie d'elements i que avui dia encara podem veure, i no només amb un nacionalisme estatal, sinó que qualsevol nacionalisme que no es faci des d'una lògica o que no demani a l'Estat res més que unes formes concretes d'endogrup i d'exogrup que siguin reconegudes i que siguin defensades, pot portar, no vol dir que es doni, però vol dir que pot passar precisament a aquest feixisme. I això també és important perquè moltes vegades tendim a pensar que sempre el feixisme és una forma més de la burgesia, que la burgesia reconada sempre tendirà al feixisme. No, això no té per què ser necessari, és a dir, hem viscut coses com el neoliberalisme, hem viscut d'altres formes. Jo crec que no és tan fàcil com fer un salt mecànic. El que sí que podem observar és com hi ha uns interessos específics que convergeixen, que serien els del feixisme, que seria la defensa última i violenta de la nació, tal com ells l'han configurat, i de la burgesia, en tant que la defensa última i violenta de la propietat privada. Parlava abans d'Ocelay, per aquí precisament parla que el feixisme d'alguna manera ja comença a néixer aquí, però el propi Maurín també intueix i adverteix que s'estan donant aquests moviments a la dictadura de Primo de Rivera i de més. Mentrestant, ell parla de com el sindicalisme s'havia trobat absolutament desestructurat per manca especialment d'una estratègia i d'un programa. Això serà una cosa que després ja arrossegarà d'alguna manera fins que acaba, com hem dit, la seva vida política. Quan digueu jo, parlo la xapa. En tot cas, veiem com en diferents anys
a partir del 28 i la caiguda de Primo de Rivera, a partir del 31, les vagues que es van donant des d'Andalusia però que s'expandeixen per Barcelona, per Galícia, pel País Basc i que van arrossegant aquesta vaga de sí a una petita burgesia també contra la monarquia i que van escalant fins a la vaga del 1930. Que entre les característiques que ressenyarà Maurín destacarà que es tracta d'un moviment general del conjunt del proletariat que s'alia amb l'exèrcit insurreccional, que té un caràcter obertament polític contra la monarquia i que en alguns llocs ja es comencen a generar mecanismes de control del poder com les juntes revolucionàries. A partir d'aquí s'inicia una progressiva invasió de la vida política per part de la classe treballadora que és en contraposició d'aquests 20 anys. I aquí és molt important perquè, com hem dit, la Federació Catalana-Balear, el Partit Comunista Català, que s'havien fusionat i havien donat lloc al Bloc Obrer i Camperol, arribaran a ser el partit obrer més important de Catalunya. Maurín és molt crític amb els primers anys de la República perquè considera i acaba dient precisament que es tractaria d'una dictadura republicana en tant que dictadura de la burgesia i en tot moment, quan va analitzant les diferents formes polítiques i les segregacions de classe, parla de que les formes de govern el que estan sent són formes de govern del gran capital, és a dir, que no hi ha hagut canvis suficientment profuns com perquè hi hagi una diferenciació real en aquest sentit. En tot això, per acabar, crec que l'important, i espero que puguem tractar una mica més del seu programa, seria tota la part que parla de la revolució agrària, perquè encara ara és una cosa que, no s'ha donat i que, podem traslladar en moment contemporani. En quin sentit? Doncs en tant que potser encara que no des d'una lògica romàntica podem parlar de la repartició de la terra, no és només la repartició de la terra. Avui dia ens enfrontem a una altra forma de propietat rendista que també opera i que podria servir precisament per aglutinar totes aquestes classes subalternes que ara mateix no s'estan llegint a si mateixes com una classe amb potencialitat revolucionària, com una classe de fet, que és el tema de l'habitatge. De fet, com a cosa així també divertida, hem de pensar que en el seu moment la llei de contractes de cultius en benefici dels rabassaires va ser declarada inconstitucional, com ha resultat aquí amb les petites reformes que s'han donat en termes de l'habitatge, i que aquí Maurín va defensar que l'Aliança Obrera precisament el que havia de fer era conformar un front triple que estigués composat per treballadors, per camperols i pel Moviment d'Alliberament Nacional Català, en contraposició que no hi hagués una direcció de la petita burgesia que impedís de nou, com havia fet històricament, que hi hagués uns canvis en termes de propietat suficientment importants. Doncs bé, crec que això seria un llegat que hauríem d'aprendre en termes d'habitatge que seria interessant. Com ha dit Gerardo, el tema de l'Aliança Obrera és especialment interessant perquè en tot moment Maurín serà molt crític, i aquí estic d'acord en que coincideix amb Maria Tegui, ni calco ni còpia, en què hem de poder pensar en quines són les formes de prestigi específiques que es donen a les organitzacions per la classe treballadora. És a dir, ell no parla que hagi de ser un partit, ell diu que si aquí les formes han sigut les sindicals, es pot arribar a un moment determinat d'organització obrera per part del sindicat. Perquè ja haig d'acabar i m'he passat un munt amb el temps. Què vull dir amb això? Que Maurín té també una forma que és molt gramsciana de comprendre la idea de l'hegemonia no com una cosa que és una determinada penya que fa una avantguàrdia, sinó una hegemonia que ha de poder pensar-se com una aposta constant per la revalidació del prestigi d'aquesta classe, com un programa que ha de poder comprendre la resta de classes i ha de poder ser un programa que realment sigui alliberador pel conjunt de les classes subalternes. És a dir, que per molt que cregui que ha de ser una direcció en termes obrers, també hem de pensar en els debats que s'estaven donant en aquell moment i que, per exemple, en van ser posteriorment terribles i que fan bastanta vergonya aliena per part d'alguns comunistes, especialment els de Vietnam. Quan ell parla de l'aliança entre el camperolat i els obrers, ho fa sempre des d'una lògica d'un programa que sigui conjunt perquè creu que són els únics tipus de revolucions que realment són capaces d'avançar fins al final. Jo crec que això és una cosa que hauríem de portar el dia d'avui, crec que és important que puguem pensar en aquest sentit, crec que és important que puguem pensar que les posteriors mobilitzacions més grans que s'han donat, que puguem haver viscut, la gent que estem aquí, s'han donat en clau democràtica, és a dir, que seguim amb una revolució democràtica sense fer, que la impugnació dels sistemes locals de democràcia, com van ser el 15M, com va ser l'1 d'octubre, com va ser el 3 d'octubre, a través dels sindicats revolucionaris, és important i que és a partir d'aquí d'on podem tirar línies que serveixin per llegir el futur que hem de fer, que serveixin per pensar quins tipus d'organització necessitem i que serveixin per no perdre de vista que aquelles formes de canvi polític que no han anat a l'arrel, que no han tocat la propietat, que no han tocat la monarquia i que per tant no han sigut democràtiques, tampoc han sigut capaces després de frenar el feixisme, de frenar la reacció i d'articular realment uns canvis profuns. Gràcies i disculpeu la xapa. Doncs
continuo jo. Gràcies, primer, donar les gràcies per l'edició d'aquest llibre de Maurín a l'Albert i companyia, Tigre de Paper, Hisenda de l'Espaldamà i de més. Crec que, és, com deia la Laura al principi, estan fent una tasca de recuperació d'una sèrie d'autors per posar-los al servei del coneixement i de les organitzacions de l'esquerra radical catalana, que és molt important, i particularment en Maurín, aquesta tasca d'editar en català per primera vegada dels seus llibres més importants i la recuperació d'articles que havien quedat inèdits de Maurín. Intentaré fer una intervenció complementària al que han anat fent el Gerardo i la Laure, amb algunes de les reflexions a partir de la lectura del llibre, segurament amb una mica d'èmfasi amb la qüestió nacional. No ho sé, m'ha quedat així. Jo crec que al final ha quedat bastant complementari amb el que ens hem preparat cada una de nosaltres. La primera reflexió amb la que volia començar és aquesta idea de Maurín com a una de les figures fundacionals del marxisme català, és a dir, crec que no cal dir-ho amb la boca petita, i aquí entraré una mica per què crec que és una de les figures fundacionals del marxisme català, precisament amb aquesta idea que deia el Gerardo, amb una de les idees amb les que tancava de Maurín com una figura creativa a nivell polític i intel·lectual, i jo crec que efectivament és així. És a dir, és veritat que és una figura en part típica de la seva època, és a dir, influenciat per la Revolució Russa, marcat pel republicanisme, influenciat pel sindicalisme revolucionari, però que a la vegada efectivament no fa ni calco ni còpia, que és capaç d'alguna manera nutrir-se de totes aquestes influències i anar configurant un marxisme que no és només de Maurín, jo crec que Nin també és una altra d'aquestes figures, que van configurant un marxisme pensat per Catalunya, pensat per l'estat espanyol. És a dir, un marxisme que intenta donar resposta a la realitat del país. Lligat amb això, una de les primeres qüestions que a mi em venien a llegir a Maurín és aquesta influència de la CNT, el seu pas pel sindicalisme revolucionari i de més, i en el que jo crec que se n'adona de dues qüestions que són fonamentals i que després perseguiran a Maurín una mica en la seva trajectòria. Per una banda, el paper estratègic del moviment obrer, és a dir, aquesta idea de que és el moviment obrer i la classe treballadora la que, amb aliança amb els camperols i amb els moviments d'emancipació nacional, poden resoldre els principals reptes i els principals dèficits de la revolució democràtica i en el terreny productiu també, i de fet parla bastant de l'enredariment econòmic, productiu i de més del país. O sigui, com per una banda aquest paper estratègic del moviment obrer per resoldre els grans dèficits, i en segon lloc una idea que d'alguna manera es va veient amb la seva conformació del programa i de l'estratègia i de més, que és que en el context de l'estat espanyol i en el context en el que viu Maurín, la reforma és impossible. La reforma es demostra insuficient si no hi ha un procés revolucionari que acompanyi les reformes. Jo crec que hi ha dues qüestions, i una l'apuntava la Laure, que és la reforma agrària que s'aprova durant la República i que fa una crítica bastant exhaustiva en el llibre de la Revolució Espanyola sobre el porvenir, podríem dir, d'aquesta reforma, i que ell la distingeix d'una revolució agrària, fa com aquesta distinció semàntica que en realitat és una distinció estratègica, i per altra banda la valoració que fa de l'Estatut, que després entraré una mica, però també crec que d'alguna manera despunten aquesta idea de que efectivament que la reforma en el context de l'herència de l'estat monàrquic i del capitalisme en aquell moment és impossible, o és clarament insuficient sense un procés revolucionari. La segona gran influència
generacional i també de Maurín, efectivament és la Revolució Russa, no? Ho han apuntat abans el Gerardo. Jo crec que hi ha dos elements que són molt interessants en Maurín d'influència de la Revolució Russa. Una és les aportacions que fa Lenin, i ell ho planteja així, no? Sobre el programa entorn a la qüestió nacional, no? En quant al dret a l'autodeterminació per les nacions oprimides, que en realitat és una aportació al programa socialista, no? Al programa dels comunistes, podríem dir, d'origen leninista, i que tant Nin com Maurín, no? Com tota una generació militant d'aquella època fan pròpia i d'alguna manera la pensen també en clau catalana i en clau de l'estat espanyol. I l'altre element d'influència de la Revolució Russa, que evidentment no només influencia Maurín, és el soviet. És el soviet com l'organisme pel qual es dota la classe treballadora i que es posa al servei de la revolució. Jo crec que la part interessant de Maurín quan es relaciona amb el soviet és que es relaciona d'una manera molt honesta, és a dir, que efectivament no intenta fer ni calco ni còpia, sinó que el que intenta d'alguna manera és pensar quins organismes o quin organisme de l'ecosistema polític social català pot posar-se al servei d'una revolució en un moment donat. I Maurín apunta al sindicat, com la tradició del moviment obrer a Catalunya pot fer que sigui el sindicat aquest organisme. I jo crec que és com una manera molt intel·ligent, molt lúcida i molt interessant de pensar la qüestió del soviet, diguéssim, a la primera part del segle XX, però que també és una bona herència per nosaltres, crec. Per què plantejo com tots aquests elements i aquesta idea com d'un marxisme, d'una fundació del marxisme català i de més? Perquè el meu pare, llegint aquestes setmanes a Maurín, ell el que està preocupat, i segur com a bon professor d'història devia estar preocupat, és en pensar quina és la formació social del capitalisme espanyol i del capitalisme a Catalunya. És a dir, intentar pensar quines són les relacions de classe que configuren una política determinada, quines són les relacions de classe que configuren una societat determinada. En aquest sentit, la Laura apunta tota una sèrie de qüestions fonamentals de la formació social del capitalisme espanyol, com és el paper dels latifundistes, grans propietaris i de més, que planteja Maurín, la relació entre la menguant o l'aristocràcia feudal en crisi amb la monarquia i la relació amb l'estructura estatal, i les dificultats del desenvolupament de la burgesia i, per tant, també del moviment obrer, fins a cert punt. I en aquest sentit, i aterrant una mica en quines són les valoracions que fa Maurín de la formació social a Catalunya, ell planteja de quina manera la burgesia catalana té una sèrie de vincles amb els latifundis, amb el capital industrial i financer, amb les colònies, que tot i en moments donats de la història de Catalunya, tot i aquesta burgesia haver pogut emparar cert republicanisme o certa política separacionista i demés, els seus interessos, és a dir, els interessos que la vinculen en aquest capital industrial financer, en aquest latifundisme, etc., impedeixen que realment puguin ser qui duguin a terme la ruptura amb l'Estat i la revolució democràtica. És a dir, és aquesta idea que la burgesia, la gran burgesia catalana, és incapaç de portar fins a les últimes conseqüències la revolució democràtica i les aspiracions nacionals del poble de Catalunya. Però també fa, com apuntava la Laura, una caracterització de la petita burgesia, que de fet és una de les obsessions, jo crec, de certs marxistes de l'època. També Trotsky parla molt de la petita burgesia i la relació amb el feixisme, per exemple, i crec que és bastant interessant. Però hi ha un moment del llibre on planteja quin és el paper de la petita burgesia en relació a la qüestió nacional. I no vull llegir molt, però hi ha una pàgina que té dos fragments que jo crec que són... Vaig fer l'exercici la setmana passada d'enviar-ho a un grup de companyes i d'amigues i de més, i es van quedar parades de que fos un text de l'any 32.
Diu, la petita burgesia catalana, situada enfront d'un fet consumat com va ser la proclamació de la República Catalana, ha tingut por i ha anat retrocedint de concessió en concessió. Durant el primer mes de República, Catalunya era mestressa absoluta dels seus destins. Al cap de 8 mesos ja no passa el mateix. La gran burgesia catalana forma un bloc compacte amb la burgesia panespanyola i Catalunya queda a mercè del que s'acordi a Madrid. Any 32. Dit això, la petita burgesia, pel seu caràcter intermig, precisament, en els moments decisius d'un procés democràtic que implica que s'engeguen precisament tota una forces motrius revolucionàries, acaba sent indecisa. O sigui, és com la marca de la casa, podríem dir, de la petita burgesia, la indecisió i un replegament conservador o aquesta idea de retrocedir de concessió en concessió que diu Maurín. Maurín no fa tot això per fer un exercici d'erudició, jo crec que és important, és a dir, Maurín no està preocupat per la formació social històrica de les classes socials a Catalunya i a l'estat espanyol per fer un exercici teòric, intel·lectual, sinó per intentar pensar quin és el comportament polític de les classes per poder intervenir. Jo crec que això també és important posar-ho sobre la taula. És a dir, que això està al servei d'un programa, d'un projecte i d'un moviment. Segon fragment de la mateixa pàgina 121 que planteja Maurín és ja pròpiament sobre l'Estatut. I diu, l'aprovació a les Corts de l'Estatut de Catalunya no solucionarà la qüestió nacional. El problema és molt més profund. L'Estatut no serà res més que una carta autonòmica que confereix a Catalunya una delegació de poder, però no el poder, en qüestions administratives secundàries. Catalunya no recobrarà la personalitat nacional, bla, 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 no sé què. Jo crec que aquí Maurín aporta una qüestió que és fonamental, que és que el problema nacional no és un problema de geografia institucional, podríem dir, o d'aritmètica administrativa. És a dir, la qüestió no és trobar un encaix amb una estructura d'estat i de més, sinó que el problema de la qüestió nacional, com apunta Maurín, influenciat per ser bolxevisme i leninisme i de més, és que el problema de la qüestió nacional és un problema d'ordre polític i d'ordre de les relacions de classe que s'hi configuren. Jo crec que hi ha dos elements fonamentals aquí. Una és, dues aportacions que fa Maurín en l'època que d'alguna manera segueixen sent fructíferes per nosaltres per pensar la qüestió nacional avui. Una és que el problema no és només català i Maurín posa sobre la taula la qüestió basca, la qüestió gallega, la qüestió andalusa, proposa també sobre la taula amb una insistència particular i d'una manera molt interessant, jo crec, la qüestió del Marroc i també la pèrdua de Cuba i Filipines i de més. Jo crec que és com una de les aportacions de les més interessants que fa Maurín, perquè quin és l'objectiu o l'horitzó que té Maurín? L'objectiu o l'horitzó que té Maurín o la seva preocupació principal no és tant aconseguir la separació efectiva o la república exclusivament de Catalunya, sinó que el seu objectiu o la seva motivació és desballestar l'estat monàrquic, és desballestar i desmuntar l'estat com a estructura d'opressió i de reproducció del capitalisme i d'herència i producte de la monarquia absolutista. I en aquest sentit planteja una separació entre nació i estat, per exemple, i com explotar aquesta contradicció entre una nació que jo crec que d'alguna manera la relaciona amb el poble en un sentit generalista i de més, i l'estat com a estructura de poder, per exemple, i de més. La segona qüestió maurinista, podríem dir, que en realitat és de tota una generació i que el POUM ho portarà en el seu programa i de més, és el dret a separació i ruptura. O sigui, el dret a separació que nosaltres podríem dir avui en dia el dret a la ruptura, que jo crec que és fonamental i que no sempre ha estat clar o no sempre és clar per totes les esquerres que d'alguna manera defensen la república o el republicanisme i de més. Precisament és coherent amb aquesta idea de desmuntar l'estat. Si l'objectiu no és tant una república particular, sinó la desfeta de l'estat,
Per tant, l'objectiu no és l'encaix institucional i de més, no? Com amb una espècie de repartició de recursos i de més, sinó que l'objectiu és un altre, no? És molt més ambiciós, amb aquesta idea que té Maurín, no? Com de la confederació de les repúbliques ibèriques, i posa pel mig d'una manera curiosa, no? Portugal, precisament com per desmuntar aquesta tic o aquesta inèrcia de dir no, el que es tracta és com de fer l'estat espanyol d'una altra manera, no? I amb tall republicà, en el moment en què poses Portugal pel mig és com que l'aritmètica ja se't desmunta, no? I d'alguna manera és com que descol·loca, no? En tot cas, aquesta idea de la Confederació de les Repúbliques Ibèriques i a més seria com el corolari del que ell parla, de les tres etapes del problema català. I que per descomptat aquestes tres etapes, la primera etapa és la revolució democràtica inconclusa per part de la burgesia, de la gran burgesia, la indecisió de la petita burgesia i l'aparició del proletariat com aquell que pot efectivament resoldre els principals problemes del país. I aquí, ja per tancar, trasllado com un cert dilema que se'm donava a mi aquesta setmana acabant de llegir Maurín i acabant de pensar l'acte d'avui. Sí, certa herència del marxisme català, que jo crec que d'alguna manera es funda en tota aquesta generació, no té excessiva confiança en les contradiccions del fet nacional. És a dir, d'alguna manera la hipòtesi és aquí hi ha com un procés de revolució democràtica inconclús que genera una sèrie de contradiccions pel comportament de la gran burgesia i la petita burgesia i això fa madurar políticament el proletariat perquè sigui capaç de resoldre aquests grans dilemes dels que parlem i resoldre per mitjà del socialisme aquests grans dilemes. Jo em pregunto si no hem heredat com certa excessiva confiança en que el fet nacional i les seves contradiccions inherents permetin aquesta maduració del moviment obrer i del proletariat com a tal. És a dir, com si aquestes contradiccions per si mateixes permetessin fer emergir gairebé com un bolet el moviment obrer com a un actor que sigui capaç de disputar el poder. I dic una herència de Maurín perquè en realitat Maurín no és que defensi això i Maurín de fet està molt preocupat perquè el proletariat, el moviment obrer i els sindicats i les organitzacions obreres i demés tinguin un paper en la disputa política pel poder. I amb això acabo, és a dir, una de les obsessions de Maurín i que discutirà molt amb l'anarquisme de la CNT particularment és aquesta impossibilitat de que part de les estructures del moviment obrer entrin com a la disputa política pel poder i ell ho pren com un fracàs del moviment obrer. I ja ho deixo aquí per no allargar-me més. Se sent? Jo faré una intervenció més breu i si de cas després fem un petit torn de paraules i si no continuem discutint en diverses de les qüestions que han sortit. El que sí que jo almenys voldria assenyalar dos aspectes. Un en relació amb el títol de l'antologia, que no és el del llibre escrit a finals del 31 i publicat al 32, i les forces motrius de la revolució. En aquest sentit, Maurín, que a vegades no cita les influències intel·lectuals i polítiques, és per mi un dels millors llibres de Trotsky, que és el llibre dedicat a la revolució de 1905, de Resultados i Perspectives, que té un capítol dedicat a parlar quines han estat les forces motrius de la revolució de Rússia el 1905 que han pogut fer possible que un dels règims més despòtics d'Europa hagués de cedir parcialment. Llavors, el que veu Trotsky en aquest cas en concret és que el moviment de vagues massives generals més espectacular que s'ha vist mai a Rússia és el que ha doblat el braç al tsarisme, un estat policíac totalment dissociat de la societat civil. No han estat les tertúlies d'intel·lectuals liberals
ni les protestes airades en un Parlament, la Duma, que no servia per res, sinó ha estat el moviment obrer a través de les vagues generals que s'han estès per tot el cor de Rússia. I aquí Maurín veu una influència, de fet en parla en diverses ocasions, i no fa una traducció sinó que fa una anàlisi original pròpia de quines poden ser les forces motrius en el cas d'Espanya. I ell veu, per un cantó, veu una dimensió social, de classe, que poden ser la classe treballadora, i sobretot en la capital d'aquesta classe, que és la Barcelona industrial, allà on té més força la CNT, una catedral del moviment obrer. En segon lloc, en termes de classe, en el camparolat andalús, sobretot, contraposat en uns conflictes duríssims amb el latifundisme andalús, però defensat i recolzat en l'estat madrileny, igual que la burgesia catalana està defensada i recolzada per l'estat espanyol. Però a més del sentit de classe, a les forces motrius també hi veu un sentit geogràfic, que és l'aliança entre aquest poble treballador català dirigit per la classe treballadora, junt amb Andalusia molt particularment, l'altre gran pol de la revolució, les nacionalitats oprimides que hi ha a la resta de l'estat espanyol, en els termes de l'època Bascònia, per referir-se a Euskal Herria, Galícia, i per mi crec que també denota una particular agudesa visual en Maurín el fet de tindre present les situacions colonials, en aquest cas concret el fet del domini militar que exerceix de forma brutal l'exèrcit espanyol en el Marroc i en concret a la zona del Rif, amb qui planteja aliances i amb un dels seus cabdills, que és Abdelkrim el Khattabi, que vindria a ser una mica el Che Guevara del Rif. I per últim, clar, Maurín el que veu és que al llarg de les lluites de classes de les anteriors dècades s'han produït com explosions de vapor, però mai s'ha aconseguit fusionar d'una manera coordinada les diferents espurnes que han anat sorgint. I d'aquí que per ell un dels aspectes claus sigui la unitat en l'acció d'aquestes diferents forces motrius, que és el que impedirà que es donin situacions com per exemple la Setmana Gloriosa de 1909, en què la rebel·lió antimilitarista de Barcelona va quedar confinada estrictament a Catalunya, o com els hi passarà en els rifenys el 1926, que seran derrotats durant la dictadura Primo de Rivera, o com li passarà a la classe obrera asturiana, que quedarà aïllada i derrotada pels militars colonials el 1934. Llavors Maurín, la seva proposta, que em sembla que ho has dit ara, Laia, és, perdó, que ho has dit, Laure, que és una anàlisi pensada per la intervenció política. Jo crec que és això el que fa que puguin tindre un interès a dia d'avui. I acabo molt ràpidament. Maurín és bastant grat de llegir, sobretot perquè és molt clar i molt pedagògic, i a més perquè té una manera de ficar el dit a l'ull dels adversaris que és bastant, en ocasions elegants i d'altra força, doncs, com si fos un combat de boxa, no? Hi ha 4 grans debats, un d'ells és amb el secretari general del Partit Comunista d'Espanya, José Bollejos. Es produeix quan Maurín està empresonat aquí a la Model després d'haver estat tirotejat en sortir d'una conferència, i que comença una discussió en què Maurín defensa la importància de l'esclavisme en la formació del capitalisme espanyol, cosa que respon el secretari del Partit Comunista dient que això és una monstruositat teòrica. Respon Maurín amb una dita que és en boca cerrada no entra les mosques, i diu, bueno, doncs potser aquest senyor és com Goethe, que Goethe no va acabar Faust fins al cap de 60 anys, doncs esperem a veure 60 anys si el secretari general del Partit Comunista doncs millora una mica l'anàlisi. El segon gran debat és amb un dels principals dirigents de la CNT, que és Joan Peiró, sobre el perquè per una divisió del moviment obrer entre un bloc anarcosindicalista i un altre socialista, i en què Maurín explica per un cantó la decisió de la socialdemocràcia d'allotjar-se al lloc on hi ha menys classe obrera de tota Espanya, que és a Madrid, i que això hauria creat una oportunitat perquè les tradicions més radicals del món rural andalús arrelessin a Barcelona. En el tercer debat, que és amb Rafael Campalans, representant d'una socialdemocràcia catalana molt peculiar, molt interessant també,
sobre quina ha de ser l'estratègia de les esquerres catalanes. I Maurín ja es planteja una estratègia comunista i en un teatre auditori a Manresa aconsegueix que Campalans, representant d'una tradició més tranquil·la, més d'anar estudiant els processos de formació, d'intervindre més institucionalment, sigui, derrotat dialècticament pel que serà l'abanderat de l'Aliança, un dels abanderats de l'Aliança Obrera el 1974. I acabo amb l'últim debat, que és amb Carrillo. Llavors és un debat que es produeix el 1936, durant un moment bastant espectacular, després de la victòria del Front Popular el 12 de febrer. Maurín, que llavors Carrillo, que llavors era cap de les joventuts del PSOE, com seria al final de la seva vida, però que és dels jubilats del PSOE, defensava en els debats que hi ha al voltant del Front Popular que el POUM i la força que hi havia darrere del BOC i del partit d'Andreunín simplement s'afegissin al PSOE i que es deixessin estar de debats sobre pactes d'unitat. Només calia entrar en el PSOE. Maurín, davant de l'auge de l'extrema dreta, respon posant l'exemple francès del Front Populaire de Léon Blum, que és un exemple particularment influent al llarg de tots els anys 30, i el veu com una formació, un front que aglutina diferents forces, que té un programa de nacionalitzacions molt més radical que el del Front Popular espanyol i que constitueix un exemple d'unitat integrant en el sentit d'acció política, unitat d'acció, unitat sindical i unitat política des del respecte a la independència de les organitzacions. De fet, Maurín acaba amb aquest debat posant d'exemple el Front Popular francès, que crec que és una comparació que té, o almenys per mi, un exemple interessant també en el dia d'avui, vistes les rearticulacions produïdes a l'esquerra francesa, que em semblen del més interessant que està passant a França i a Europa, de fet. Acabo amb això i res, ara si teniu preguntes o intervencions o opinions, alça la mà, i si no, amb els temes que han sortit seguim. Una última cosa, que és que desafortunadament només tenim un exemplar del llibre, o sigui que el venem, però ara és complicat, així que us recomano que a la vostra llibreria de confiança feu capi del llibre. I ja que tenim aquí un dels grans especialistes en Maurín, com és l'Andy Durgan, explicar que dels 3 llibres de Maurín, l'Andy Durgan i la Fundació Andreunín han fet la reedició d'Hacia la Segunda Revolución, que és un llibre que us recomano que us tatueu perquè és el llibre més espectacular segurament de Maurín. Moltes gràcies. Va. Eloi, que estàs distret. Poseu-vos. No sé, o si no comentem... Si voleu comentar algunes coses que han anat sortint de... L'Aure ha pres notes, no? Digues. Deixeu-me ja tranquil·la, si t'ha canviat a l'ordre. Pensava que era... Biogràfic, no sé, sí. Així com en el cas d'altres exiliats republicans, com seria el president del govern basc a l'exili a Nova York, doncs va tenir sempre continuats contactes, no sé el cas de la Generalitat Catalana a l'exili, però en Maurín, quan va estar a Nova York, realment aquells 10 últims anys no va tenir cap contacte amb la Unió Soviètica, no sé, seria d'esperar que la trajectòria tan important d'aquest personatge no s'acabés amb l'exili, que seguissin passant coses. Com voleu respondre? Albert, tu vols... Tot teu, Albert. Vols dir la... Explica. Bueno, hi ha l'Andy, hi ha molta gent aquí que... no? El Maurín de l'exili... També tenim un petit debat sobre això. Clar, és un tema bastant polèmic que podríem... A veure, Maurín va passar 10 anys a les presons de Franco
va ser finalment indultat per intermediació familiar, perquè un dels seus, si no recordo malament, tiet tenia, diguem, un lloc important a la jerarquia eclesiàstica que li va facilitar l'indult, i llavors doncs Maurín passa aquests 10 anys en condicions molt dures, acaba desenvolupant de fet una agorafòbia important quan finalment pugui sortir i pugui arribar als Estats Units, on la carrera de magisteri no li servirà per res, s'haurà de trobar feina, i a més s'anirà assabentant posteriorment del que ha passat a Catalunya al llarg del 36 i del 37, i per guanyar-se la vida haurà de muntar una empresa de correspondència amb els diaris més conservadors d'Amèrica Llatina, que eren els que podien pagar col·laboracions periodístiques, i per tant es ficcionarà que és 19 persones més per tal de donar més en volum. Llavors, crec que moltes persones de l'exili hi ha aquesta desconnexió, i el fet d'haver estat desarrelat d'allò que el feia com un cabdill revolucionari marca una evolució també signada pel trauma de la repressió, i que evoluciona en un personatge més característic de la novel·la de Montalbán, Galíndez. Jo només volia recordar, hi ha un article del Joaquín Maurín que es diu Les dues personalitats de Macià, els dos Maciàs que es presenten, i ell intenta defensar que hi ha un Macià catòlic, el mateix Macià president, que no és interessant, i que en canvi hi ha un Macià amb contactes amb la Unió Soviètica. Hi ha una frase aquí que diu Maurín: el Macià president no pot interessar-nos. Jo vaig llegir l'altre dia una frase d'un dels introductors d'aquest llibre, de l'Albert, comentant el Maurín de l'exili, on diu: el Maurín de l'exili no pot interessar-nos. Això és un exemple d'un maurinista, no? Un maurinisme aplicat al propi Maurín, perquè clar, el Maurín de l'exili aparentment és un Maurín que després de molts anys a la presó, quan marxa d'allà, ell sent que ja no pot intervenir políticament, perquè és un moment d'una derrota enorme, no? I es dedica de manera molt, diguem-ne, continguda a tenir alguns debats per carta amb la dirigència del PUM, té les seves crítiques, la seva discrepància, ell s'assabenta el que va defensar el PUM després que ell cau a la presó, que cau empresonat, i també hi té diferències, i després el que explicava l'Albert, o sigui, el xoc que li produeix la regressió estalinista a la Unió Soviètica fa que el seu antiestalinisme es converteix en anticomunisme molt radical, fins i tot desconeixent moltes expressions comunistes heterodoxes que es produeixen després. Fins i tot renuncia a la paraula comunista. Ja diu, molts anys després, el comunisme no, el comunisme està atacat per l'experiència de l'estalinisme, per tant del que es tracta ara és de parlar d'un socialisme democràtic, ha de ser un socialisme respectuós amb les llibertats, etc. No insisteix molt en aquest punt, i per això hi ha una gran controvèrsia sobre el paper d'aquest Maurín, que tanmateix conserva algun dels elements en el seu estil, amb la seva escriptura, amb el caràcter punyent, però és veritat que ell considera que és un derrotat des d'aquest punt de vista i que no té sentit que intervingui políticament, és molt contingut amb això. Tot i que quan tu veus després la introducció que fa ell a Revolució i Contrarrevolució a Espanya, allà continues veient que ell manté moltes de les seves idees, és a dir, no és que ell sigui un renegat, que hagi renunciat a la seva mirada. És tot un capítol, diguem-ne, interessant el que hi ha aquí, però jo crec que per ell l'experiència de l'estalinisme és devastadora, no? Sí, yo creo que lo que pasa con Maurín pasó a mucha gente de su generación, ¿no? Con la Guerra Fría y el impacto del estalinismo ha pasado sobre democracia. Mucha gente que antes de la Segunda Guerra Mundial, concretamente la Revolución Española aquí, habían sido marxistas revolucionarios, acabaron siendo socialdemócratas. Y esto, aunque en el caso de Maurín, decir la verdad, él va un poco más lejos.
él es de la parte más anticomunista, como dice Gerardo. Es una diferencia, no es el mismo ser antistalinista, él renuncia a toda la experiencia. Este desarrollo de sus ideas ya antes en la cárcel no es solamente por el impacto de vivir en Estados Unidos en la Guerra Fría. Hay un libro de él no editado, rumbo de nuestros tiempos, que escribió aquí, en este edificio, en este cárcel, el año 45-46. Y en este libro que no está editado, él ya plantea la ruptura con el comunismo. Es un libro bastante confuso comparado con algunos escritos suyos más tarde, pero ya lo plantea, ya su desmoralización con la situación ha llegado a un punto donde está abandonando cualquier esperanza en la idea de una revolución proletaria. Y además, como otros, George Orwell, que es un ejemplo muy claro, ¿no?, acaban efectivamente apoyando al Occidente contra la Unión Soviética. Yo creo que esto ha producido que alguna gente pregunta, a veces no sé si alguien me pregunta aquí, pero me pregunto por qué Maurín no tiene la fama, digamos, no es tan reconocido como Andreu Nin. Y yo creo que en gran parte es por eso su evolución posterior, que es una pena, es una pérdida por la historia del marxismo en el Estado español y sobre todo en Cataluña, dado que la contribución de Maurín, como han explicado los ponentes, es tremendamente rico y además es bastante más extendida que la gente sabe. Por ejemplo, aquí en el libro, la antología que ha hecho Albert, él ha transcrito varios artículos de Maurín que no están editados. Entre el año 1920 y 1936, Maurín se editaron con mínimo 350 artículos de prensa de Maurín, y la gran mayoría de esos artículos no están editados. Albert tiene un proyecto también de publicar otra antología más extensivo, que esperamos con mucha esperanza y interés, en castellano, ¿no?, donde va a incluir unos 40 artículos, ¿no? Bueno. Es lo que esto está, no se puede no ver la importancia de recuperar este aspecto de Maurín, porque Maurín, este primer Maurín revolucionario marxista, es un personaje absolutamente clave para entender lo que pasa en el Estado español, porque su libro hace la segunda revolución, que Albert ha mencionado al final, realmente es el libro clave para entender por qué la República fracasó y por qué hay esta gran amenaza del fascismo, del golpe de Estado. Maurín incluso es muy explícito, él describe cómo sería el fascismo español. Es un fascismo militar, con toques de Mussolini, toques de Hitler, etc., pero básicamente militar, etc. Y además apunta en la batalla una semana antes de su viaje a Galicia, que este golpe de Estado que vendrá será que empezado por Mola, Franco, etc. Entonces, esto yo creo que recuperar Maurín no se puede poner a un lado, ¿no? Es tremendamente importante y me alegro muchísimo que otros que han hecho este libro, porque es un libro también de gran importancia. Otro gran libro de Maurín es la Revolución Española, que está aquí en esta antología. Bueno, primer felicitar-vos no només per la publicació del llibre, sinó també per l'acte, és a dir, poder reunir opinions polítiques diverses entorn a un debat no només històric, sinó també en quin sentit ens pot ajudar el que llegim de Maurín cap al present i cap al futur. Doncs jo crec que és una cosa que està molt bé i que es tindria que repetir més sovint, no? si és possible. Seguint el que diu l'Andy, també jo crec que la utilitat de poder debatre sobre això és ser conscients i fugir, diguéssim, del debat curt i Twitter, per dir-ho d'alguna manera, al que s'està molt acostumat, no?
hi ha una edició d'un llibre, segurament ara inencontrat, que no es pot trobar, d'editorials, de les editorials que va escriure Maurín, en la qual durant cada setmana hi ha l'editorial de la batalla. Es pot seguir tota l'evolució de la situació política a través de l'esforç de Maurín, no només per comentar, sinó per treure conclusions i donar, diguéssim, una certa perspectiva. Llavors també, en aquest sentit, per poder fer debats que vagin més enllà del que ha passat avui o ha comentat l'altre el dia d'abans. I en aquest sentit, jo trobo que una de les, jo diria, aportacions més importants de Maurín, més enllà dels anàlisis i tal, és la qüestió de l'Aliança Obrera. L'Aliança Obrera és una experiència de front únic molt particular i no molt repetida a la història europea i que no només va fer possible l'octubre asturià, també la insurrecció d'octubre aquí, i jo diria, l'octubre del 34, i jo diria que és una d'aquestes experiències a les quals estem obligats a tornar, per exemple, si volem discutir sobre com enfrontar-nos al feixisme, a l'extrema dreta, però no només com una qüestió defensiva, que ell no ho planteja així, sinó com defensar-se per preparar-se a l'atac. És a dir, com la defensa o la lluita contra l'extrema dreta, el feixisme i tal, implica tenir una perspectiva de canvi, de ruptura, de canvi revolucionari, etc. Més enllà de les diferències que poden haver en l'anàlisi de la situació als anys 30 i la d'ara. Els problemes des del punt de vista de l'evolució política en general, o de la lluita de classes, per dir-ho en general, no són molt diferents. Poden ser diferents la situació de les classes a nivell d'organització i a nivell de consciència, però no el de la possibilitat d'una resposta unida de totes les forces del moviment obrer democràtic i tal, amb una perspectiva. Jo crec que l'Aliança Obrera ens permet reflexionar sobre això. Insisteixo, no només com una cosa que va passar als anys 30, sinó una cosa de com posar-la en actualitat. I per acabar, també per diferenciar això del Front Popular. També és molt important, perquè a vegades l'expressió Front Popular és una idea, diguéssim, positiva, es pot entendre així, però la pràctica és una posició política molt diferent a la de l'Aliança Obrera. Sense entrar ara... Si hi ha alguna pregunta més que sigui ara o mai, si possible breu. Jo en realitat molt breu era sobre tant la Laura com l'Ara han plantejat com l'interès de Maurín pel sindicalisme i com el seu reconeixement que era la forma dominant del moviment obrer a Catalunya. Llavors si podien aprofundir una mica en aquesta, la seva posició sobre el sindicalisme. Va ser dirigent de la CNT amb un rol central només en situacions molt particulars, que tots els dirigents centrals estaven a la presó, en realitat, i llavors van volar una mica per la porta darrere, però com la seva disputa amb la línia dominant dins de la CNT, però a la vegada que ell desenvolupa gran part de la seva trajectòria política de la pròpia CNT i que la reconeix com l'espai de la classe treballadora de Catalunya. Gràcies. Intentaré fer un abreujat. Maurín s'ha de tenir en compte, hem parlat de la seva crítica a l'anarquisme, concretament ell va ser molt crític amb l'anarquisme faïsta, però sí que és cert que Maurín venia del denominat sector sovietista de la CNT. I en el que tu has fet esmena, el debat que va tenir amb José Vallejo, secretari del PP, que per cert al final de la seva vida va acabar abraçant la socialdemocràcia, ell ja venia de la socialdemocràcia del PSOE. Un aspecte que és rellevant és que els membres de la Federació Comunista Catalano-Balear són en la seva gran majoria provinents del sector sovietista de la CNT, mentre que la direcció del PC, amb Vallejos al capdavant, eren escissionistes del PSOE.
Creieu que aquestes diferències epistemològiques també van ser claus en aquestes disputes polítiques que va haver-hi? I intentaré una petita qüestió, perquè és que no fa gaire, també per circumstàncies, em vaig estar llegint el debat entre Maurín i Carrillo. Maurín ell defensava una aliança més en espiral, a diferència de Carrillo, que defensava després una absorció orgànica de l'espai. I Maurín ell sempre va cridar als socialistes més revolucionaris, de l'Argo Caballero, tot i que l'Argo Caballero en el seu llibre Els homes de la dictadura també li dedica algunes crítiques, però bé, és veritat que el sector cavallerista va ser a l'avantguarda del socialisme revolucionari. Ell sempre ens va cridar a trencar amb els socialistes reformistes, encapçalats per Indalecio Prieto, es va fer una ruptura. Malauradament mai ho van acceptar això, i va ser una llàstima en certa mesura, perquè d'haver-se produït aquest trencament s'hauria pogut crear a nivell de l'estat espanyol un socialisme revolucionari i radicalment democràtic al marge de la socialdemocràcia i del comunisme oficialista en aquell moment de talla estalinista. Personalment crec que va ser una oportunitat molt perduda. Doncs, sí? Si voleu, fem una ronda ràpida de respostes. Ara som vora 2:15. Si voleu, doncs, fem 5 minuts de resposta a cada un i després cloem l'acte. No sé si vols començar tu, Len? Sí, ja fem així. Sí, jo superbreu. M'havia apuntat per comentar alguna cosa sobre la qüestió de la unitat, no? Que apuntava al final de la intervenció l'Albert i que sortia una mica ara també en el debat i que crec que té relació amb algunes de les qüestions que es plantejaven sobre la caracterització de la CNT i de més. M'explico. O sigui, Maurín efectivament planteja com un objectiu aquesta idea de la unitat d'acció, la unitat sindical i la unitat política. En tot moment, fins on jo tinc entès, en tot moment conviuen diverses tradicions, és a dir, com en l'imaginari que té d'unitat política no hi ha com una dissolució, diguéssim, de les tradicions i les organitzacions polítiques, que de fet és la gran discussió que té amb Carrillo, com apuntava l'Albert, i també es dona en un moment molt particular, que comentava el company abans, aquesta distinció entre l'Aliança Obrera i el Front Popular, que a mi em sembla com una distinció fonamental per entendre quines són les eines d'unitat, podríem dir, de les quals es pot dotar el moviment obrer a casa nostra en general. És a dir, jo crec que efectivament Maurín discuteix amb una part de la CNT entenent que la CNT és la principal organització obrera de Catalunya, com apuntava la intervenció de l'Òscar, i que en tot moment ell entén que una unitat d'acció obrera, una unitat sindical i fins i tot una unitat política del moviment obrer ha de passar per les bases de la CNT. I jo crec que això és una qüestió fonamental i que és la gran diferència segurament amb els sectors provinents o amb els sectors del PSOE per descomptat, però també amb els sectors o amb part dels sectors provinents del comunisme oficial. Jo crec, i l'última reflexió que volia plantejar és més aterrada avui, o de quina manera és molt complicat traslladar aquells debats als debats d'avui, precisament perquè la part subjectiva de la classe treballadora, podríem dir, és a dir, els nivells d'organització obrera que tenim avui en dia no són equiparables o no són equivalents als dels anys 20 o 30, i això significa que, clar, tu pots tenir una política d'unificació política o d'unificació sindical i de més quan tens organitzacions obreres que unificar, és a dir, nosaltres estem en un punt de procés de reconstrucció del moviment obrer i efectivament el moviment obrer no entès com una còpia i calco del que va ser el moviment obrer als anys 30, sinó entenent la diversa i complexa
realitat de la composició obrera i popular i treballadora de les societats contemporànies. Però crec que això, que fer l'exercici de traslladar els debats sobre la unitat avui passen per reconèixer que la tasca fonamental és la pròpia reconstrucció de les organitzacions obreres. I amb això ja acabo i deixo a les companyes de taula. Bé, seguint amb el que deien, vull dir, com ara ja ha quedat clar que sí que entenia perfectament, cosa que jo creia que també havia apuntat, el paper important que tenia la CNT i el sindicalisme en aquest sentit. De fet, com ho assimilava el que havia sigut el partit en altres llocs, però cal dir que va ser extremadament crític. I va plantejar que el moviment obrer tenia dos grans problemes. Vull dir, extremadament crític, primer perquè considerava que l'aventurisme que estava tenint la CNT en determinats moments, especialment quan hi ha l'amenaça del feixisme i de ser de davant, és una cosa que està desarticulant realment les possibilitats de la classe treballadora. I jo no vull psicologitzar Maurín, però segurament si t'has passat tota la teva vida política intentant advertir d'una sèrie de coses, intentant parlar de la importància de determinats punts i ningú et fa ni puto cas, i després t'empresonen i t'exilies, poques ganes d'organitzar una cosa que tu a més havies dit que era que la revolució necessàriament seguiria el seu curs. És a dir, si tu havies agafat tota la idea que això passaria necessàriament i que no hi havia una altra cosa, que era vida o mort, doncs quan la vida segueix i no s'ha fet cap cas, segurament tens poques ganes de seguir aquí. Vull dir, jo entenc la reacció també com una reacció a l'organització en la que havia estat. Més enllà d'això, crec que és important que ell planteja que hi ha aquests problemes que ha de superar la classe treballadora. Primer, la divisió obrera, de la que ell creia que l'anarquisme estava fent cunya d'alguna manera, perquè diu en algun moment que llegeixen els obrers entre els que són anarquistes i els que no són anarquistes. Jo crec que això és una gran, com una bona cosa a aprendre avui dia, tot i que no seria entre anarquistes i no anarquistes, perquè, vull dir, com està bastant desarticulat. I després la carència d'una ideologia cohesionada. I en aquest sentit ell parla molt de les estructures de classe, és a dir, que la classe treballadora s'ha de poder organitzar en estructures que la siguin pròpia. I tanmateix jo crec que és interessant agafar això des d'una lògica que no és estricta. O sigui, són organitzacions de classe en tant que la direcció és de la classe treballadora, en tant que el seu programa és un programa d'emancipació humana, en tant que el seu programa és un programa democràtic, i ell considera precisament que la democràcia passa per la presa del poder de la classe treballadora. És a dir, que no és d'una lògica de carnets en funció de... i tal. Sobretot perquè parla molt de la importància que aquesta petita burgesia, que pot ser arrossegada precisament per aquest feixisme, i això és una cosa que ara també veiem, i vull dir, no sé què tal està avui al Dublín el tema, és important que puguem pensar en com ho vol estructurar. És a dir, no és una teoria dels dos mons aplicada tan clarament, sinó que crec que s'assimila més, i és veritat que no fa cites en aquest sentit, però consta que llegia determinats debats, s'assembla molt més als plantejaments de Gramsci, d'una lògica, d'unes estructures que puguin anar generant-se de manera prèvia a una idea de consecució de l'Estat, perquè no hi ha un canvi específic entre un estat i un altre, vull dir, no és un moment de canvi de revolució del momentum i ja està, sinó que es van generant així aquestes estructures obreres que són les que realment s'haurien de poder organitzar i assaltar. És a dir, reconèixer el paper de la CNT, però també reconèixer el paper dels Ateneus Obrers. M'ha semblat com molt bé que això s'inclogués en el pròleg. I crec que per aquí hem de poder pensar com estava en realitat pensant com s'articulaven una sèrie d'estructures obreres que havien de ser capaces de dur a terme aquesta revolució democràtica en tant que havia de ser també la forma de revolució socialista. 3 minuts. Estic com pensant. Sí, algunes cosetes molt breus perquè quedi per davant. Bueno, la primera és, per mi, insisteixo en la importància de la formació republicana i del republicanisme hispà-maurín, perquè jo crec que aquesta és una diferència amb Nin, no? Normalment les acostumem a posar en la mateixa posició, però jo crec que hi ha una diferència molt gran. Malgrat el tràgic final de Nin, crec que Maurín era enormement més creatiu, no va estar tan vinculat amb la Unió Soviètica, va mantenir una distància amb això, i crec que aquesta formació republicana hi té molta influència. Jo he dit de manera una mica abusiva, m'he referit al tema de Pi i Margall, però això també és un tema que queda pel debat. El Pi margallianisme de Maurín, en tot cas, està passat per Lenin, i per això es torna crític amb Pi i Margall en moltes coses, crític amb el paper de Pi i Margall a la Primera República, i crític amb la idea de fins i tot el federalisme des de baix que podia defensar Pi i Margall. Maurín és clarament, en el 1873, defensa el cantonalisme, diu que aquestes forces que venien des de baix eren les forces que podien dur a terme la transformació. També s'ha de dir que el propi Pi i Margall després fa una autocrítica i diu potser sí, va dubtar en aquest sentit. I, en tot cas, la paraula que apareix sempre
és amb la referència soviètica, no? És a dir, és el dret d'autodeterminació amb dret de separació, però sempre en la perspectiva de la Unió de Repúbliques Socialistes Ibèriques. Aquest és el model, per tant és una cosa que és confederalista, que en part ve del federalisme des de baix, no sabem bé com està articulat això. Després és molt interessant el tema que planteava la Laure ara de l'element rentista, del programa antirentista, que això li sembla que és molt important en Maurín i forma part de la revolució democràtica i socialista ara. Per això és antieclesiàstic, perquè l'Església és un actor rentista. I després hi ha un bloc específicament rentista, que és el bloc terratinent, que és el bloc terratinent financer, diguem-ne, no? I per això l'aliança Catalunya-Andalusia és important en aquest sentit. Andalusia té un paper important, no? Té un paper important especialment en la reflexió. Jo crec que és molt interessant el que deia la Laura, però jo crec que això té una enorme actualitat. Si la revolució agrària, la reforma agrària la combinem en reforma agrària i reforma urbana o en revolució agrària i reforma, tenim un projecte de transformació que és molt potent en el seu contingut antirentista, sobretot en un moment de financiarització brutal del capitalisme, no? I després, finalment, amb una cosa que també deia la Laure, què diria Maurín d'això de Milei, etc. No? Estic molt d'acord en que d'entrada no hi hauria una culpabilització del vot popular, no? Sinó la primera qüestió seria si hi ha algunes forces progressistes, diguem-li com vulguem, no? Que no han fet les transformacions necessàries per evitar que la ultradreta pugui obrir-se camí, que han generat un munt de desafecció entre les classes populars i que expliquen que davant d'això les classes populars optin per un projecte de canvi, un boig amb una motosierra, no? Però no pas per aquestes forces progressistes diguem-ne que no han pogut dur a terme aquestes transformacions. I jo crec que això és una lliçó que hem d'aprendre també, diguem-ne, aquí, no? Ara bé, en el cas de Maurín no és només una qüestió d'audàcia, de valentia, que sí, perquè considera que la petita burgesia té por, no? Hi ha com un psicologisme, això té un por de classe a veure's desbordada, però també és, com deies ara, un problema de manca d'estructures organitzatives de les classes treballadores, no? Per tant, la qüestió no és només tenir una dirigència valenta, sinó a crear les estructures organitzades, ateneus, sindicats, estructures comunicatives, capil·laritat territorial, per poder entomar, diguem-ne, aquesta transformació. I crec que aquest és el gran tema de la nostra època. Jo voldria acabar en aquest sentit. Crec que és molt interessant veure que, clar, en el cas de Maurín, sobretot la posada en pràctica les idees que Canin també ho va fer, sobretot a través de la Internacional Sindical Roja, i va desplaçar-se a Itàlia per organitzar els sindicats italians contra la resistència a Mussolini, i d'això resultarien dels millors llibres de Nin, que és Les dictadures dels nostres dies, criticant el viratge feixista de Cambó, admirador de Mussolini, que Maurín també criticaria en aquest llibre espectacular que és Les ombres de la dictadura, passant a comptes amb tots els que han fet possible el vergonyós cop d'estat de Primo de Rivera, entre ells Cambó. Però tindria una creació original de posar en pràctica les hipòtesis que potser en Nin seria una mica més difícil a través del Bloc Obrer i Camperol, que sobretot moltes de les campanyes, la mateixa Aliança Obrera sortiria pel fet que hi ha un home del BOC presidint l'Ateneu Enciclopèdic Popular, i des d'allà llancen totes les campanyes contra l'atur, perquè se senten també a Catalunya i a Espanya els efectes del crac del 29, de la crisi del capitalisme financer, en un atur brutal tant a les ciutats com al camp, i el fet de tenir una persona a l'Ateneu Enciclopèdic Popular, el més important de Barcelona, amb la voluntat d'unificar una resposta comuna per oferir solucions des del moviment obrer al problema de l'atur, convidant a tots els sectors del moviment obrer, els anarquistes, faïstes, els sectors de cooperativistes, a Pestanya i Peiró. Crec que és una de les coses més interessants i el fet de controlar aquest espai, de llançar aquestes iniciatives contra el feixisme, contra el militarisme a nivell internacional, una política unitària que alguns fins i tot han vist com una versió, alguns historiadors, com una versió revolucionària o radical del front populisme. Per últim, crec que en Maurín una de les idees claus és la revolució democràtica socialista i el fet que la democràcia ha de defensar la classe treballadora. Un dels grans referents, a més de la Revolució Russa, és la Revolució Francesa, i de fet
i acabo amb aquesta última cita, que és que m'hauria d'escriure un article molt interessant, que amb sort de veure la llum a l'antologia en castellà, el 21 de febrer de 1936, un cop ja se sap la victòria del Front Popular, que per ell diu és el moment més important dels anys 30 en la història d'Espanya i Catalunya, però no és pel que els republicans es pensen, no és per les classes mitjanes, és pel moviment obrer que s'ha guanyat les eleccions el 1936. I el govern està responent a la mobilització electoral de la classe treballadora perquè té un programa més conservador. I llavors ho compara amb la Revolució Francesa, la 1789, i en aquest article que es diu el Parlament del Front Popular ha de ser una convenció, no serà una convenció jacobina, però ell a l'article defensa que el Parlament, el Congrés, amb majoria del Front Popular, si vol aturar el cop d'estat del feixisme, ha d'actuar talment com la convenció jacobina encapçalada per Robespierre i decapitar de forma inevitable les bases materials de la monarquia. Perquè, i així comença el llibre que ha reeditat l'Andy Durgan, una de les primeres frases és que els monàrquics avui en dia són feixistes. I acabem això.